Molt bona nit. La MB presenta nous autobusos híbrids per als serveis JustMetro i Esplubús en el marc de la campanya de renovació de la flota del servei de bus metropolità que està realitzant la MB cap a vehicles més sostenibles. Aquest dilluns s'han presentat un total de 6 vehicles híbrids nous per als serveis de bus JustMetro i Esplubús. Aquesta acció correspon a la renovació de la flota del servei de bus metropolità de gestió indirecta que està realitzant la MB cap a vehicles més sostenibles. És una aposta de renovació per tal de reduir la contaminació i ambientalitzar la flota d'autobusos de l'àrea metropolitana de Barcelona. Tenim aquest compromís de renovació per tal de donar exemple, però sobretot, a part de donar exemple, de reduir aquestes emissions. En concret, per a la línia JustMetro, que connecta Sant Just Desvern i Esplugues amb l'Hospital Sant Joan de Déu i el metro Zona Universitària, la MB ha adquirit 4 autobusos de 12 metres de longitud i amb capacitat per a 97 persones, que permet circular en mode exclusivament elèctric durant un terç del seu recorregut. Seguirem amb aquesta línia, seguirem amb aquest camí i evidentment això ja no cal que digui que és el futur, sinó tenia que ser el passat, que ja hem fet moltes inversions, el present i evidentment que al futur no hi hagi el que és aquest tipus de combustible que contamina. I per a la línia Esplubús 2, que connecta la Miranda amb l'Hospital Sant Joan de Déu, la MB ha adquirit 2 autobusos híbrids amb ultracondensadors que permeten realitzar l'arrencada en mode elèctric, reduint el conjunt d'emissions contaminants i minimitzant especialment els nivells sonors a l'entorn de les parades. Aquests busos tenen una longitud de 9,7 metres i capacitat per a 52 persones. Hem d'anar fent passos endavant si no podem anar marxant enrere, i deia que és una suma de totes les mesures. El canvi d'aquests vehicles, d'aquests autobusos, doncs vehicles que eren bastant més contaminants, per ara vehicles híbrids, però que crec que segurament en pocs anys veurem nous canvis i noves millores en aquests mètodes de transport molt més sostenibles. Doncs, com deia, un element més al qual hem de sumar la resta. Per al període 2020-2023, la MB recorda que té previst adquirir 200 vehicles elèctrics i híbrids més per al servei de bus metropolità de gestió indirecta. El litoral metropolità barceloní ha perdut gairebé uns 500.000 metres cúbics de sorra entre 2013 i 2017. És una de les principals conclusions d'uns estudis que s'han exposat a la jornada Platges en Futur, jornada tècnica sobre l'estabilització de les platges al Delta del Llobregat, celebrada aquest matí a l'hotel AC Cava Mar. L'àrea metropolitana de Barcelona ha celebrat aquest matí una jornada tècnica per estudiar les accions per lluitar contra la regressió de les platges. A la sessió hi han participat l'alcaldessa de Gavà, Raquel Sánchez, el gerent de l'AMB, Ramon Torra, i la cap de demarcació de costes a Catalunya del Ministeri de Transició Ecològica, Maria Toledano. L'alcaldessa ha remarcat la urgència per actuar davant d'aquest problema. Amb aquesta, que és una platja metropolitana, és una platja que té un ús social intensiu i que a més suposa un dels nostres valors naturals, mediambientals, econòmics fins i tot, la veritat és que pensem que una vegada fets els anàlisis i que sobretot també s'han fet mesures per intentar contenir aquest fenomen de la regressió, cal actuar, cal fer nous programes, cal adoptar noves mesures que ens permetin revertir aquesta situació o com a mínim estabilitzar les nostres platges. L'actual situació política, amb la falta de govern i amb uns pressupostos estatals prorrogats, ha impedit que es puguin planificar accions a llarg termini, que són les que poden pal·liar de forma efectiva el problema. S'han fet projectes de dunes híbrides que han funcionat, però ara el que estem plantejant amb l'àrea metropolitana és d'una fórmula semirígida, poguéssim dir, de situar dics dintre del mar. Aquesta és una de les mesures, però sobretot nosaltres el que estem reclamant és que es tingui en consideració tot el conjunt, tota aquesta cela, i a partir d'aquí s'abordin models i experiències que ja estan funcionant en d'altres països i que aquí potser ens ajudaríem, insisteixo, com a mínim, a estabilitzar les nostres platges. Això el que necessita són recursos econòmics, i que per això el que necessitem és tindre especialment a l'Estat, a l'Administració General de l'Estat, que hi hagi govern, que hi hagi pressupostos i per tant que puguem començar a implementar en el mig termini mesures que garanteixin aquesta estabilitat, aquest manteniment de l'espai platja, que és un actiu tan important allò des del punt de vista social, ambiental i econòmic.
El litoral gavanenc és un dels actius més importants del municipi i l'acció dels temporals, que han esdevingut més violents a causa de la crisi climàtica, ha danyat notablement les platges. Si perdem la nostra platja, perdem un dels actius més importants de la nostra ciutat i, per una altra banda, només s'ha de veure, nosaltres tenim un barri residencial aquí a Gavamar. O sigui, no només estem parlant d'aquesta pèrdua econòmica, sinó també que hi ha gent que viu, que la tanca de la seva finca està tocant la platja i que, com és el cas que veiem aquí a uns metres, han d'assegurar amb sacs de terra que l'impacte de les onades no afecten a la seva finca. Durant la jornada, diferents tècnics i experts, tant de la Universitat Politècnica de Catalunya, de l'AMB i del Departament de Medi Ambient de l'Ajuntament de Gavà, han exposat mesures d'estabilització i regeneració que es podrien aplicar en el futur al llarg dels 32 quilòmetres del litoral de l'àrea metropolitana de Barcelona. Un augment de l'1,3% en comparació amb el mateix mes de l'any 2018. Aquesta ha estat l'evolució del preu dels automòbils nous matriculats a Espanya en xifres del mes de novembre. El preu dels automòbils nous matriculats a Espanya ha experimentat un augment de l'1,3% en comparació amb el mateix mes de l'any 2018. Això suposa una pujada de 9 dècimes per sobre de la taxa de l'IPC, que es va ubicar en 0,4% segons dades de l'Institut Nacional d'Estadística. A què es deu l'encariment dels cotxes aquest novembre? Doncs no és una novetat, va en sintonia amb la tendència a l'alça que s'ha registrat durant tot el 2019, tot i que a l'octubre el preu estava lleugerament per sobre. Des de gener, l'augment dels automòbils ha estat de l'1,2%, mentre que el de les motocicletes ha pujat 7 dècimes al mes de novembre respecte a l'any passat. El preu dels carburants ha descendit 0,7% interanual el mes passat, encara que havia experimentat un encariment l'any 2019 fins al novembre del 6,6%. Cal assenyalar que el mes de gener entrarà en vigor la nova normativa europea sobre emissions de gasos contaminants, que introduirà límits més estrictes als fabricants. Aquest dissabte s'ha inaugurat oficialment el nou institut IES al Prat. L'acte ha comptat amb la presència del conseller d'Educació, Josep Bargalló, i l'alcalde del municipi, Lluís Mijoler. Junts han visitat les instal·lacions del centre acompanyat dels estudiants. El nou Institut del Prat va obrir les seves portes el passat mes de setembre, però ha estat ara quan el centre ha rebut el vistiplau del conseller d'Educació, Josep Bargalló, i l'alcalde del Prat, Lluís Mijoler. Acompanyats de la directora del centre, Rosa Sanahua, van visitar les instal·lacions fins a acabar el pati, on els alumnes van protagonitzar una petita actuació. La construcció del centre era molt necessària pel municipi, ja que l'antic institut no podia abastir a tots els joves. L'Institut al Prat compta de moment amb 2 línies d'educació secundària obligatòria, tot acollint a més de 120 joves, i es preveu que la xifra augmenti fins a arribar a les 240 places. Sabem que era primordial obrir l'oficina d'educació del Prat es va esforçar molt per poder oferir una ESO més àmplia perquè es necessitava. Sí. La Berta és una de les noves alumnes que ja gaudeix del nou institut i assegura estar molt orgullosa de ser la primera generació que ha trepitjat l'Institut al Prat. Ens sentim molt bé com comencem aquest institut i durarà durant molts anys. És com que en un futur podrem dir que nosaltres el vam inaugurar i és guai. El centre treballa a partir de diferents projectes a cada assignatura, on s'involucren tant alumnes com a famílies. Denunciat penalment un camioner que quadruplicava la taxa d'alcohol a Martorell. Els Mossos el van denunciar en un control de trànsit realitzat a la P7, que també va notificar que no havia realitzat els descansos exigits. Els Mossos d'Esquadra han denunciat penalment un camioner veí de Múrcia que va ser enxampat dimarts passat quadriplicant la taxa d'alcohol en un control de trànsit a la P7, al terme municipal de Martorell. Segons els agents, el conductor estava al volant d'un camió passant sense respectar el descans obligatori que marca la llei per a aquells que han de circular amb aquest tipus de vehicles.
El dimarts 10 de desembre, en un control de l'AP7 a les Rodalies de Martorell, els agents van aturar el camió de transport d'hortalisses que circulava en sentit nord per l'autopista i en el control del tacògraf del vehicle van detectar que no s'havia complert amb els períodes de descans exigits, reduït al 35%, motiu pel qual va ser denunciat administrativament per una infracció lleu. Arran de la denúncia, el conductor infractor va ser citat per presentar-se al jutjat de Martorell. Els Mossos d'Esquadra de l'àrea regional de trànsit recorden que l'alteració, la percepció, la dificultat de coordinació i l'augment del temps de reacció són alguns dels perillosos efectes de l'alcohol durant la conducció. Detingut un jove de 24 anys a Olesa de Montserrat per vendre marihuana a la localitat. Ha estat arrestat per la policia local i s'enfronta a un delicte contra la salut pública. La policia local d'Olesa de Montserrat va detenir dijous a la tarda un jove de 24 anys, veí del municipi baix-llobregatí, per un presumpte delicte contra la salut pública. El dispositiu policial es va començar a gestar arran de queixes veïnals per consum de marihuana a la zona ubicada entre l'Escorxador i la Rambla. A part del delicte contra la salut pública, la venda de drogues provocava diversos aldarulls. Per això es va activar un dispositiu policial que va acabar amb la detenció aquest dijous a 5:15 per part d'un agent de paisà del jove venent marihuana. Després de ser detingut a les dependències de la policia local, l'arrestat va passar sota la custòdia de Mossos d'Esquadra de Martorell, a l'espera de passar a disposició judicial. Cap de setmana de fira al Prat de Llobregat amb la 46a Fira Avícola Rasa Prat. En el marc de la celebració s'ha comptat amb la tercera Fira de l'Economia Social i Cooperativa, que vol reivindicar el valor que aporta l'economia social i cooperativa al territori. L'Ateneu Cooperatiu del Baix Llobregat i l'Ajuntament del Prat han organitzat la tercera Fira de l'Economia Social i Cooperativa del Baix Llobregat dins el recinte de la 46a Fira Avícola de la Rasa Prat, que s'ha celebrat els dies 13, 14 i 15 de desembre de 2019 al recinte de la Granja de la Ricarda del Prat de Llobregat. La Fira d'Economia Social i Cooperativa ha acollit una representació de les entitats de l'economia social i cooperativa de la comarca del Baix Llobregat en una de les naus de la Granja, amb l'objectiu de donar a conèixer als visitants que una altra economia ja està aquí i pot oferir solucions en tots els àmbits del consum, des de l'habitatge i l'alimentació fins a les comunicacions, el transport o el finançament. Cal dir que la Fira d'Economia Social i Cooperativa està adreçada a tota la ciutadania i vol donar visibilitat a una nova manera de treballar i consumir. Així mateix, és un espai de relació i cooperació amb les entitats i empreses de la comarca. Si sortim de la nau dedicada a la Fira de l'Economia Social i Cooperativa, ens trobem en el marc de la tradicional Fira Avícola de la Rasa Prat. Com cada any, els visitants han pogut gaudir dels millors productes de la terra reconeguts i de qualitat, com són el pollastre pota blava i la carxofa Prat. Al llarg de la Granja de la Ricarda, un ampli espai de prop de 19.000 metres quadrats per a expositors de tota mena, els visitants han trobat des de tradicionals productes agrícoles fins a restauradors, comerciants o emprenedors i emprenedores. Sens dubte, una bona ocasió per seguir fomentant el producte de proximitat i també el valor que aporta l'economia social i cooperativa al territori. La plaça de les Comunitats del barri de Sant Feliu de l'Hospitalet s'omple de colors amb una acció d'art urbà on s'ha recuperat la imatge dels cirerers que abans hi havia a la zona. Alumnes de l'escola Pablo Neruda i Ausiàs Marc han col·laborat en aquest mural que ha impulsat la Fundació Contorno Urbano. Avui es fa classe fora de classe, al carrer, a la plaça de les Comunitats, la Cruïlla de Sant Feliu. Abans de començar, algunes precaucions. Posar-se els abrics a l'inrevés i també protegir les bambes. Aquest grup d'infants de l'escola Pablo Neruda seran coautors d'un mural que donarà vistositat a la plaça. El mural té com a tema principal el camp de cirerers que hi havia fa dècades en aquesta plaça. A banda de l'artista urbà Joan Aguiló, els infants de les dues escoles també han pres part en el procés. Primero, cuando habían llegado estaban con fent les línies per pintar i hem sabut que eren cirerers perquè com eren roses, doncs, que l'hem pintat nosaltres. I que ara està molt bonica. Que aquí abans hi havia moltes plantes de cireres, per això es diu el passeig de cireres. Tu això ho sabies? No. I què et sembla? Que em va semblar que van fer molt malament perquè
Abans entonces había mucha vegetación y ahora la han convertido en terra que contamina. Vam parlar de la importància que tenia aquesta plaça antigament, que era un camp de cirerers, i com amb el temps tot el tema d'ordenació urbanística s'ha menjat la plaça i han hagut d'arrencar aquest tros de natura que tenien i els nins ja no el recorden com a tal, com a espai de natura. I el que preteníem, en certa manera, és que ells sapiguessin que aquí hi havia cirerers i tornar-los a posar en la mesura de lo possible. En aquesta intervenció comunitària d'art urbà, coordinada per la Fundació Contorno Urbano, també s'hi ha engrescat una altra escola del barri, l'Ausias Marc. La possibilitat d'intervenir directament en un espai central del barri com la plaça de les Comunitats ha repercutit de forma molt positiva en els infants. Doncs bé, tot el que sigui fer una activitat fora de l'escola sempre els engresca molt i realment aquesta activitat en concret els ha servit per integrar-se més a la vida del barri i un espai que normalment venen a jugar i venen a compartir amb les famílies i els veïns i amb els amics de l'escola també. A banda del mural dels cirerers, de les escoles Pablo Neruda i Ausias Marc, Contorno Urbano també prepara un altre mural dedicat a la pau que pintaran al gener els infants a l'escola a Peles Mestres. Després d'un any, els veïns, comerços i entitats del districte Collblanc-Torrassa de l'Hospitalet han arribat a un consens sobre el projecte de reforma de la plaça Espanyola, una remodelació que es fa amb l'objectiu de trobar una solució urbanística que pacifiqui els usos i millori la convivència. Entre els detalls que s'ha conegut, destaca que s'ampliarà la zona infantil, que es tancarà per les nits, i es farà un jardí vertical. Després d'una mica més d'un any de debat, els veïns i veïnes de la Torrassa han arribat a un acord en relació al disseny de la futura plaça Espanyola. El dibuix de com serà la reforma d'aquest espai icònic del barri ja és una realitat i posarà la font també rehabilitada com a element de referència. Jo crec que com a elements més destacables hauríem de parlar que renovarem tota la pavimentació de la plaça, que hi haurà una zona de jocs infantils més gran que la que hi ha ara, que es tancarà a les nits i per tant que això ens ajudarà a garantir també una mica el descans dels veïns a la nit. La nova zona de jocs infantils que queda a la cantonada amb el carrer Montseny tindrà 100 metres quadrats més i la del centre de la plaça se substituirà per jocs tradicionals pintats al terra. Per altra banda, a la mateixa zona de jocs s'incorporarà un jardí vertical. També incorporem a aquesta zona de jocs infantils un projecte de façana verda, perquè en l'angle recte que fan la zona on va la zona de jocs infantils, entre el carrer Montseny i la plaça Espanyola, instal·larem una façana verda, per tant també incorporem un element nou i que li donarà també millor ambient i millor qualitat de l'aire en la zona on estiguin els nens i nenes. La reforma inclou zones de descans amb ombra natural, ja que incrementaran el nombre d'arbres a la plaça. Un projecte molt ben valorat pels veïns que intentarà millorar la convivència de tots aquells que la freqüenten. Més de 450 nens i nenes van participar aquest diumenge a la cursa solidària de Cervelló. L'esdeveniment va servir per recaptar productes per a les famílies més necessitades del municipi. Aquest diumenge 15 de desembre, Cervelló ha acollit la 8a edició de la cursa solidària, un esdeveniment organitzat per l'Ajuntament del municipi baix-llobregatí que s'havia de celebrar el passat 20 d'octubre, però que va ser ajornat a causa de la pluja. Entre 450 i 500 joves des de P3 fins a quart d'ESO participen en aquesta cursa, que compta amb la col·laboració de l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer i que s'ha desenvolupat des de les 11 del matí en diversos recorreguts i en l'eix principal de la localitat, al carrer Major. El motor de l'esdeveniment és promoure el vessant solidari amb aquells que més ho necessiten, alhora que es fomenta la promoció dels hàbits saludables. El preu de la inscripció és sobretot la solidaritat. Els nens i nenes de Cervelló, per tenir el dorsal i la seva samarreta, el que porten són productes d'alimentació o d'higiene pels que més ho necessiten aquí a Cervelló. Aquest any, a més, s'han muntat unes urnes per recollir diners per la Marató de TV3. L'alcalde del municipi baix-llobregatí, José Ignacio Aparicio, també ha destacat la ferma aposta que es fa a la localitat per la promoció de l'esport al llarg de l'any. A banda de totes les entitats que fan activitats, aquí a Cervelló tenim la sort de tenir un entorn privilegiat
que ens proporciona un marc incomparable per fer curses. Tenim la Pota Roja, que hem fet ara al novembre, que és una cursa que van venir més de 1.000 persones d'arreu de Catalunya a córrer-la, amb diferents categories. Tenim ara el Nadal, la nit trail de Cervelló, són 10 quilòmetres per la nit també. Vull dir, al llarg de l'any tenim diferents activitats esportives de primer ordre. El batlle de Cervelló s'ha mostrat orgullós de l'evolució de l'esdeveniment. Jo estava al comitè organitzador de la primera cursa que vam tenir, me'n recordo com la vam muntar amb tota la il·lusió del món i totes les dificultats que anàvem tenint i com ara és una cosa que ha crescut, que la gent ja se la sent seva, com participen totes les entitats, a més, en aquesta activitat. Tenim moltíssims voluntaris. Bueno, jo penso que és una activitat fantàstica i, a més, molt participativa, perquè el més maco, al final, és que els nanos, els infants, puguin fer esport i salut, que és el més important, i, a més, solidaritat. En aquesta cursa, en la qual també van participar els gegants i el cèrvol de Cervelló, es van recaptar productes de neteja i d'higiene personal destinats a famílies amb recursos limitats que es reparteixen a través dels serveis socials municipals, amb la col·laboració de Cervelló Solidari i Càritas. Enguany, la cursa també ha estat solidària amb la Marató de TV3. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha tornat a escollir l'entorn de l'església de la ciutat per dur a terme la 8a edició de la Fira de Nadal, un esdeveniment que ha tingut lloc aquest diumenge. Sant Andreu ha organitzat una nova edició de la Fira de Nadal. I l'objectiu és tenir una activitat més on tenim dos principals objectius grans, que per una banda és que el comerç tingui aquesta nova oportunitat d'ensenyar als ciutadans de Sant Andreu i a tots els que passin per la fira tots els seus productes, i per una altra banda dinamitzar i crear ambient dintre d'un dels barris també de la ciutat. L'entorn de l'església ha estat el lloc escollit un altre any per mostrar l'oferta comercial dels 22 comerços que ho han exposat. Podem trobar des de temes de moda, temes de regals, temes d'activitats per nens, serveis, una varietat molt àmplia de comerços que ens exposen tots aquests productes i serveis que porten. Una fira pensada no tan sols per comprar, els més petits també han estat protagonistes. El principal actor de la fira, a part dels comerços, evidentment són els nens. Estem de cara a una campanya de Nadal on el tió, les festes, els regals estan presents i d'alguna manera està rodejat, com deies, de moltes activitats infantils dedicades a que els nens i les famílies puguin gaudir d'un dematí amb els comerços de Sant Andreu i que els nens disfrutin d'un pintacares, disfrutin d'espectacles de tions, de contacontes i de moltes activitats que s'han preparat a nivell de l'estructura de l'organització i també de totes aquelles ofertes que els nostres comerços també han dissenyat per portar-les avui aquí. I el que no ha faltat ha estat l'espai gastronòmic, cuina de qualitat mostrada a la Fira de Nadal. Aquest cap de setmana s'ha pogut gaudir a Molins de Rei de la 15a edició de la Fira de Nadal per tal d'incentivar els vilatans i les vilatanes a fer compres nadalenques al municipi. Així es fomenta el comerç de proximitat en uns temps que els grans magatzems i les compres online són opcions força escollides. Durant els dies 14 i 15 de desembre s'ha pogut gaudir a Molins de Rei de la 15a edició de la Fira de Nadal per tal d'incentivar els vilatans i vilatanes que facin les compres nadalenques al municipi, fomentant així el comerç de proximitat en uns temps que els grans magatzems i les compres online són opcions força escollides. Enguany s'ha celebrat la 15a edició sota l'organització conjunta de la Regidoria de Comerç i la Unió de Botiguers de Molins de Rei i que com cada any es segueix celebrant a la plaça de la Creu i carrer Major. La fira havia de començar el divendres, però es va decidir suspendre l'activitat d'aquella tarda per l'alerta de la Generalitat de fortes ventades. L'endemà dissabte, per tant, començava aquesta fira de Nadal que allargaria la seva activitat fins al diumenge a la tarda, a diferència d'altres anys que finalitzava al migdia. Josep Maria Puiggarí, nou regidor de Comerç i Fira, ens destacava la importància d'ajudar els comerços del municipi, englobats en aquest context actual en el que el mercat està en constant transformació. I l'administració local el que hem de fer és ajudar-los a canviar, facilitar-los les coses, ajudar-los amb tot el tema de formació, posar-los els menys impediments possibles en aquesta adaptació i aquests reptes que ens venen en un mercat que canvia moltíssim. O sigui que també no podem estar parats, renovar-nos constantment, mirar realment què fan altres municipis de l'entorn, que també una mica a vegades de l'entorn s'aprèn, i estar molt al seu costat en el dia a dia i escoltant les seves propostes i ajudant-los amb tot, no hi ha un altre. Productes d'alimentació tradicionals, artesania
roba i complements, essències i perfums, plantes i decoració i elements i figures per complementar els pessebres era el que es podia trobar al llarg de les diverses parades ubicades en aquest entorn emblemàtic de Molins de Rei, en el que els comerços de la zona van poder també beneficiar-se d'aquest clima prenadalenc en el que les compres i els regals són objectiu de molts dels qui passegen. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai a www.etv.cat. Que passin molt bona nit.